Ens trobem a principis del mes de desembre i per fi la rovira de les bassetes comença a canviar de color. Com veieu, Quercus és una espècie semicaducifòlia que triga una mica a llançar la fulla. Comencem a tenir-la d'un color barreja de verd i groc i probablement de cara al final de Nadal o cap al gener estaran totes aquestes fulles de color marrón i només al febrer i al març veurem aquests roures totalment despullats. I de fet a l'abril, maig com a molt, em sembla, ja comencen a fer la fulla nova, per tant és poc temps el que està despullat aquest tipus de roure. Això en diem una adaptació submediterrània. Significa que aquests roures es troben en una posició intermitja entre, per exemple, l'alzina, que és un exemple de roure de fulla perenne adaptat a la sequera mediterrània, i el roure pènol, per exemple, que seria l'exemple de roure més atlàntic, més europeu, no? Eurosiberià. Com podeu veure, tot i que ja fa potser 2 o 3 setmanes que no plou gens, el riu Foix continua baixant. I baixa prou bé, eh? Anem a veure el roure de Garrilla. Surt, Tàger. Molt bé.